En aquests moments, com poden escoltar les campanes, ja hi han arribat les autoritats i com poden veure els xiquets de Reus fan aquest pilar de salutació, podríem dir, a l'entrada a la Prioral. Just al darrere, aquesta mena de foc que veuen, no s'espantin, és la teiera que està encesa, perquè avui, com saben, és dels pocs moments en què es pot veure encesa aquesta teiera. Un vestigi del passat, podríem dir, dels antics aparells que es feien servir aleshores per il·luminar els carrers de la ciutat. Aquest pilar de salutació dels xiquets, amb aquesta teiera i els gegants, que com és tradició ja són a l'entrada de la Prioral juntament amb els altres elements festius de la ciutat. En els pròxims minuts, doncs, es procedirà a l'acte, podríem dir, destacat d'avui, com és el moment en què la imatge de Sant Pere es treu del sagrari en el qual es guarda durant tot l'any. Avui es traurà i no retornarà novament en aquesta arca fins demà, després que hagi tingut lloc el Mercadal. Uns xiquets de Reus que demà els veurem amb la seva actuació al migdia. Un cop haurà finalitzat l'actuació dels grups festius, tindran el seu moment amb la seva actuació. El pilar que ara ja sí està encarat a la façana principal de l'Ajuntament. I el pilar que arriba fins a les portes de l'Ajuntament. I els reusencs i les reusenques aquí concentrats a la plaça que amb entusiasme i aplaudiments reconeixen la feina dels xiquets amb aquest pilar caminant. I l'alegria dels xiquets de Reus, alegria desbordant per haver aconseguit novament portar aquest pilar caminant des de la Prioral de Sant... Les autoritats de l'Ajuntament. No, en què avui manen ells, tu. Això és rotllo peatge. Avui manen ells. L'urbana no hi té res a dir. Molt bé. I acaba d'entrar la massa a l'Ajuntament, seguida de les autoritats, enmig dels aplaudiments. I ja està tot a punt per la ballada conjunta.